com està de pues, ha sigut bona. Pues, la veritat és que des del divendres passat pues, està la cosa molt més animada entre setmana, que no és normal a Benicarló perquè la gent pues, no, no acaba de sortir. El tema del pitjor pues, ha notat la gent que millor li fa falta això, que és una cosa bona per al poble que féssim algo de pincho, de montadito, diguéssim, no? I què és el que esteu fent? Què és el que es pot provar? Vaya, pues ara estem fent, pues, mira, de carxofeta rebossada amb alioli, amb salsa romesco, des de amb mousse de carxofa, amb ensaladilla russa, amb salmó, carxofa al forn, també estem fent sense areta, amb un tros de pa, o sigui, molta varietat, la veritat és que molta varietat.